So here we are at M School's Final Awards 2026. Saturday morning, behind me we have kids and teachers and schools from all over Catalonia, the best, competing for the Final Awards. Fem coses molt guapes. Què és un refugi climàtic? Innovador. It's my best Saturday of the year. Tenim 78 projectes finalistes al voltant dels 6 eixos dels que consta els M School Awards. I aquest? Mira què has escrit. Tot com molt de color. Fem uns tallers d'intel·ligència artificial i també tenim els nous Digital Sparks, que són mostres d'enginys que han creat els mestres a l'aula i que poden ser una gran inspiració per a altres docents de Catalunya. A l'escola estem potenciant molt tot el tema del maker. Ho hem fet amb microbits, amb un ordinador, fiquem paper i et diu el contenidor on ha d'anar. Ostres, si són iguales! Puc moure la jaula amb aquest mando i així faig que puguin menjar d'altres parts del camp, no només de la mateixa zona. És una altra manera de veure els alumnes treballar per un objectiu final, un objectiu que es fa patent. Venir als M School Awards pots treballar coses que a l'aula realment no els hi pots ensenyar. Enfrontar-se a un públic diferent, passar aquells nervis del directe. Si haguéssiu de tornar a començar, què és allò que canviaríeu? Vam utilitzar un ordinador reciclat del centre. L'ideal hagués sigut una màquina Raspberry. Jo crec que canviaríem això, ja que hagués sigut molt més fàcil. It's loud, it's exciting, talking about how they're using technology in their learning experience. And that's what M Schools is all about. S'ha de respondre 3 preguntes, d'acord a si ho fas mai o sempre. Has de respondre la pregunta o bé amb un gomet enganxant a les respostes que ja hi ha o si no, escrivint-la. Fer com una sopa de lletres. Posar el missatge que li donaries al món. I si completes totes, et fan un forat i pots reclamar un regal. Hola, vols el regaler? I voteu. Tindrem pocs participants. Ostres! Està passant bé! Heu donat a començar amb el premi. Coneix i Sant Gabriel. Institut Mediterrani de Castelldefels. Escola més compres. Escola Sant Porcanera, Blanes.